Vaig marxar al febrer de l'any passat i el que em va moure allà va ser que em donava la sensació que no estava lo suficientment informada del tema i que la informació que rebia no era la que potser la real. I jo vaig plantejar a casa, no? El primer moment en què ho vaig plantejar a algú potser va ser a casa, si amb la meva família, i és aquesta certa por de poder anar a un lloc així, que potser estàs en unes condicions una mica insegures, no saber el què fer. També Grècia en aquests moments no és, vull dir, molt pitjor del que ens ho pinten, vull dir, és un país molt per sota del qual estem nosaltres. Aquí a Tarragona neix la plataforma al setembre de l'any 2015 arran de la mort d'unes 900 persones a la mar Mediterrània. Jo vaig estar visquent a Nicaragua uns anys com a voluntària, com a cooperant, no? I vaig estar treballant bàsicament amb nens treballadors al carrer i allí realment em vaig adonar que vivim a Europa, vivim molt d'esquenes a una realitat que ens toca de prop, no? I que està totalment correlacionada. Estamos haciendo ver que los acogemos y en 3 meses no se acoge a alguien, ¿sabes? Cuando ellos huyen, ya sea por tierra, por agua, no se traen un pasaporte. Y si se lo traen, a lo mejor se queda en el Mediterráneo.